Vinc a parlar-vos d'uns dels acords més xulos i que més m'agraden. Són els acords suspesos. Som-hi! N'hi ha de dos tipus. El primer és el sus2 i l'altre és el sus4. Què vol dir sus2 i sus4? Anem a veure. Un acord està format normalment per tres notes. La primera, la tercera i la cinquena de la seva escala. Però no sempre és així. Normalment fiques més notes, 4, 5, 6, depèn de l'espècie d'acord que tinguis. En aquest cas, el que farem serà una substitució. Però no vull que us confongueu. Sus no vol dir substitució, vol dir suspès. Però una substitució de què? Com hem dit, normalment un acord està format per tres notes, la primera, tercera i la cinquena. Doncs es tracta d'agafar la tercera i substituir-la per la segona en el cas del sus2 i per la quarta en el cas del sus4. I aquests acords queden la mar de bé sempre intercalats amb acords majors o amb acords menors, sempre quan tinguin la mateixa fonamental. Què vull dir amb això? La mateixa fonamental vull dir que si fas un re, doncs faràs un re sus4 o un re sus2 al costat. Anem a veure un exemple d'un acord sus intercalat amb un acord major i un menor. Concretament farem re, re sus2 i re sus4.